Hola a tots! Jo sóc Lluís i Max. Avui veurem el tràiler que fa 2 mesos que al Nintendo Directe va sortir un tràiler de la nova pel·lícula. Es diu el Super Mario Galaxy pel·lícula. I sí, vaig quedar impactant-me brutal. Si vol veure original, a baix en la descripció estarà posat. I ara, gaudeix aquest tràiler tan brutal! Allò està Mario dormint a Regnabulets. Ara està seguint a la papallona. Uau! Vaig quedar-me a flipar. Jo pensava que estrenaria que es diu el Super Mario 2 pel·lícula o el Super Mario Bros 2 pel·lícula 64. O sigui, però no ha fet del... No ha estat 64, Sunshine, ni tampoc Odyssey, sinó ha anat molt lluny, que es diu Galaxy. Exacte. Universal i Nintendo ha fet una idea exagerada, però no sé. Crec que sortirà el personatge Wario, Waluigi, Princesa Daisy, perquè el del Galaxy sí que està la Princesa Rosalina. Esclar, jo quedaria impactat total. Esperem que a vosaltres li agradi molt i si és brutal quedaria boquiobert. T'encantarà molt. A veure si sortirà el nou trailer del Super Mario pel·lícula... No, millor dir, el Super Mario Galaxy pel·lícula. En fi. Bé, subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i si vol el nou trailer del Super Mario Galaxy pel·lícula ens veurem aviat pel proper amb el doblatge català. Esperem que torni com sigui. Adeu!